Hola, bon dia. Avui us llegiré una rondalla anglesa que es diu Antell el mariner. Antell Mistela era un mariner que ja havia fet una colla de viatges per mar, quan, un dia, va ser contractat pel capità d'un vaixell que havia de fer un recorregut fins a la Xina. Era el viatge més llarg que havia fet fins aleshores. Un amic seu el volia fer desistir d'aquella travessia, dient-li que era molt perillosa i que valia més que es quedés a viure a terra d'una vegada. «Això del perill són bajanades», va dir Antell. «Jo et ben dic que a la mar no se'n corre pas més que a terra». «Em permets una pregunta?», li va dir el seu amic. «Quina feina feia el teu pare?» «Era mariner com jo». «I de què va morir?» «Va naufragar i no se'n va saber mai més res». «I el teu avi també era mariner, oi? I de què va morir?» «Va caure per la borda i es va ofegar». «I el teu besavi?» «L'embarcació en què navegava es va estavellar contra una roca i, de tota la tripulació, no se'n va salvar ni un». «Molt bé. I després de tot això que m'has explicat, no et sembla perillós de debò de fer-te a la mar on ha mort tanta gent de la teva família?» «Ara te la faré jo, la pregunta», va dir Antell. «On va morir el teu pare?» «El meu pare es va morir al llit, ves». «I el teu avi?» «Al seu llit, també». «Molt bé. I a tu no et sembla perillós d'anar-te'n cada dia a dormir al llit on ha mort tanta gent de la teva família?»